Cartes, daus, figuretes, fitxes i molta estratègia. Aquests són els principals ingredients per passar una bona estona jugant a jocs de taula. I precisament això és el que s'ha pogut fer aquest cap de setmana a la Palma de Reus. A la part exterior s'hi han instal·lat diverses taules perquè tothom qui volgués pogués sumar-se a les jornades, mentre que a la sala polivalent hi havia més taules destinades a les miniatures. Es tracta d'unes jornades que cada vegada atrauen un públic més divers i familiar. Com que és un testeig, està dirigit a tothom, perquè pots trobar com tornejos per gent que sap jugar i avançats, com partides de demostració de jocs. O sigui, pots vindre aquí sense tindre ni idea de lo que és els jocs de taula ni res i descobreixes lo que és, com pots vindre sent un jugador professional i jugar o apuntat a tornejos o fer partides a jocs. Així doncs, entre els participants hi havia grans aficionats i experts dels jocs de taula, com també principiants atrets per conèixer de nous i compartir-los amb altres persones. I és que les jornades també són un punt de trobada i sociabilització. Hem vingut aquí perquè ens agraden molt els jocs de taula, jugar rol... I aquí podem jugar jocs que no tenim i podem provar nous jocs per veure si ens agraden o no. Vaig vindre l'any passat, i ho sé, m'ho vaig passar bé i tal, i aquest any dic, pues, tornem-hi, i bueno, fèiem partida de la crida de Xulu, i dic, pues, mos hi apuntarem. Porto jugant a rol des de molts, molts anys, és a dir, des que tenia 14 anys, i ja tinc 51, o sigui, soc bastant vetera. I normalment porto aquest joc de rol a jornades com aquesta, si m'agrada molt participar a jornades com aquesta, per a gent que vol aprendre a jugar a rol. Les jornades s'han complementat amb unes paradetes especialitzades i la presentació de diverses novetats literàries basades en històries inspirades en els jocs de rol i intriga.